Des de Camboya d'Estudio, al cor de Barcelona, comença Camboya Street Sessions, el podcast on els ritmes de la ciutat es converteixen en històries. Van un italià i un català a un bar i acaben creant un grup de música. El que podria semblar l'inici de qualsevol acudit de cunyats és la llavor d'una de les bandes amb més groove que us podeu trobar tocant pels carrers de Catalunya. Són els Lost and Found, una parella de bojos del blues que amb la seva habilitat i el seu saber fer ens transporten als anys 30 del segle passat, quan la música era l'antídot al que passava i el carrer el lloc per compartir-la. Guitarra, washboard, kazoo, fingerpicking, percussió, veu... Tot això i més serà avui benvingut amb la visita d'Elias Babat i Kiko Hernández a les Camboya Street Sessions. Què tal, nois? Com esteu? Hola, muy bien. Molt bona tarda, com anem? No he entès res de les últimes paraules que acabo de dir. Cashboard, picking finger, o sigui... Expliqueu-me una miqueta què és tot això que he dit. Finger picking, a ver, bueno, Pues comienza tú, Elias. el finger picking es un estilo que se podría decir que viene un poco traducido de la manera que había de tocar el piano, sobre todo el ragtime. Y es, o sea, el pulgar coge la función de lo que quería la mano izquierda, o sea, hace un bajo constante. Pum, pam, pum, pam, pum, pam. Esto es el reto por cualquier persona que se quiera acercar al finger picking. Esta es una fundamenta muy importante. Y después hay los otros dedos que harían la mano derecha del piano, o sea, las melodías. Entonces, a mí se me presentó como una técnica donde tocas dos guitarras en vez que una, ¿no? Esta cosa del bajo y de la melodía al mismo tiempo y es muy completa, muy orquestral, podría decir, como manera de tocar. Y nada, y... Es como tocar el bajo y la melodía, todo prácticamente en el momento. I el washboard, a mi em sona a una taula de netejar. Washboard és una taula de rentar. Vale. Analògica. Sí, no? I com la feu servir vosaltres? Bueno, primer de tot, que la gent em veuen por ahí tocant i diuen, oye, pues tu te l'has inventat. Tu dic, no. Dic, no em pengeu un mèrit que no és meu, dic, això és un instrument que... Tinc moltes virtuts, però no aquesta, no? Dic, això un instrument encara no l'he inventat. Dic, a veure, algú farem, però... La cosa és que, pues, sobretot a les zones rurals dels Estats Units, quan es va començar a cuinar tot això del blues, del jazz, no? El folklore, és molt difícil, afro-nord-americà, vull dir, és molt difícil posar la línia entre tots aquests estils, no? Vull dir, tot era com diguem-ne un poti-poti, no? D'influències. La cosa és que en les zones rurals, que no hi havia instruments com per exemple la bateria, no? Que s'ha tornat l'instrument icònic, no? De percussió del jazz, del blues, tal, no? El caballo de Troia. Doncs era habitual que acompanyessin a guitarristes, a bangistes, no? Amb una taula de rentar, també que traiessin instruments com el kazoo, no? Per fer una petita melodia, també evidentment hi havia harmòniques, no? Pues al final el washboard, la taula de rentar, pues respon a això, a un objecte quotidià que s'ha convertit en un instrument musical per una casualitat, una miqueta, per un hàbit, no? Una forma molt circumstancial, no? Jo crec. Però sí, és una taula de rentar roba. No és com una taula de lavar, Sí. és una taula de lavar. Però bueno. Analògica. Sí, exacte. Rentadora analògica, que li diem també, no? I a sobre fa Washboard, doncs bueno, a vegades li diem, no? Per presentar-lo i donar una mica de salseo, doncs bueno... La rentadora analògica. Clar, a mi em dóna la sensació avui que em fa una mica de respecte estar parlant amb vosaltres perquè sou dues persones que en sabeu moltíssim del blues, del jazz, dels orígens, de tot plegat. Explica una mica d'on us neix a vosaltres l'amor per aquesta música, és a dir, com va anar? Perquè entenc que és un fletxazo, lo vostre. Sí, a veure, és veritat que ens hem trobat en això, no? Vull dir, realment, ¿cómo fue en Italia? ¿Cómo pasó eso? Pues yo no lo vi, ¿eh? Pues yo tuve la suerte de conocer a un maestro. Había una tienda muy pequeñita en Padova de un mercado prevalentemente vintage y de cosas así un poco más escondidas, diría. Y le pregunté al que llevaba la tienda si daba clases y me dijo, mira, yo te puedo enseñar esto, el finger picking, ¿no? Yo no tenía mucha... No sé, mi acercamiento con el blues era más por eléctrico, entonces yo qué sé, de Eric Clapton y cosas que me hacía escuchar mi padre, pero de lo que era el blues antiguo no tenía mínimamente idea de este mundo y se me abrió una grande puerta, sobre todo cuando empecé un poco a entender cómo funcionaba la técnica, porque como cada cosa nueva tienes un poco que
que entrar, ¿no? En el juego, ¿no? En Un el poco. juego. Sí. Y eso, en el momento que me acerqué, que empecé a entender cómo funcionaba, se me abrió un puertazo, no, una puerta muy grande y un mundo que me dio mucha curiosidad. Y después aquí, claro, nos conocimos en el Honky Tonk, que tancat ya. Y a ver, era un sitio, yo lo conocía de YouTube, de vídeos aleatorios en YouTube, ya me habían salido unos vídeos de unos conciertos que había por allí cuando vine en Barcelona, fue uno de los primeros sitios donde, directísimo, que había jam session, entonces era una manera muy guay de conocer a gente cercana en este mundo. Y pues conocí a Kiku. Final, sí, sí. Y todos los caminos llevaron al Honky Tonk. Yo, bueno, yo no es que cuando era niño le dije a mi madre, mamá, tocaré la taula de rentar, de gran, no. No vas Això tenir no va anar aquesta així, visió. va ser una mica també pues, una altra casualitat, circumstància, no? Una mica en la meva vida, no? En la meva, no sé, trajectòria musical des d'adolescent, pues això de... que abans comentàvem, no? Ostres, portes un parche de Black Sabbath, ja ho dic jo. Sí, sí. Anava amb una la jaqueta amb un no? patx enorme. Sí, ha cridat l'atenció, això. I em dit, espera, creia que feies un altre estil de Ja ens ho música. explicaràs, no? Dic, bueno, pues, una infància, adolescència, super rockero, metalero, i que ho segueixo sent, m'agrada moltíssim aquesta música, i com comentàvem, no, entre vestidors abans, tot forma part de la llarga evolució que ha tingut aquesta música afro-nord-americana, que al final sí que és música que ve d'Àfrica, però també és música amb molta influència europea, no? Vull dir, és realment... Totes les cultures que es trobaven allà, no? del mestissatge de l'era moderna, no? Que va desembocar en una quantitat infinita d'estils i que segueix en evolució en mil direccions, no? Hi ha qui serà més conservador, hi ha qui menys, però bueno, és una música que igual que es manté lo tradicional, està en constant evolució, no? Pues jo no sé, a base d'investigar, del rock me'n vaig anar, bueno, del heavy metal al rock, del rock te'n vas en el blues, en una època, bueno, per entremig, que si el funk, el soul, no sé què, vas agafant d'aquí, vas agafant d'allà. Gràcies a, si som gent analògica, però ho diré, gràcies a les tecnologies i a YouTube i totes aquestes plataformes, doncs vam accedir a una quantitat de música brutal d'adolescents que generacions més antigues a la nostra, del jazz i del blues, no van tenir accés, no? I de cop va ser, bueno, una sobreestimulació, un tal, i de rascant vam acabar, doncs, això, en els camps de cotó, amb les cançons de les work songs, no? Les cançons de treball, amb gravacions d'Alan Lomax de misses a qualsevol indret dels Estats Units, no? De misses afro-nord-americanes, no? I, bueno, que ara entendríem per gospel. Sí, exacte, no? Vull dir, tot el que era la música litúrgica, no? Com a únic espai o quasi únic espai que tenia aquesta gent per expressar-se, doncs, bueno, l'església, no? Que ara dius, hòstia, heavy metal, l'església, no sé què, doncs, bueno, l'església, en un origen, no? Era el lloc on es feia la música, on aquesta gent, que estava tan sotmesa i tan maltractada, podien fer música, no? Petits reductes de llibertats, no? On podien fer música. I aquí suposo que també on ens sentim identificats amb aquest costat d'aquest blues, no? Sempre des del respecte, no? Per lo que he conegut a l'Elias i ell a mi, pues, crec que respon a una mica la nostra personalitat, de dir no som aquella població tan maltractada, sempre ho fem des del respecte total, donem veu a aquesta música, a aquestes cançons, amb instruments analògics, no? I, bueno, amb una intenció de divulgar una miqueta tot això, fent-ho també a la nostra manera, i no sé, és un blues, és una música que no va de luxe, no va d'estar dalt de la piràmide, sinó va de tot el contrari, no? Doncs com aquí tenim els tablaos, aquí a Espanya, o tota aquesta cosa de compartir la música amb la gent i l'entorn quotidià, no? Crec que d'arrel, no? Una mica. És una música que està més a terra que en una cosa pujada de fums o que pot passar de vegades, no? No sé, ja doncs així ens vam trobar en el Honky Tonk. Ostres, dame tu número, no sé què, doncs fem alguna cosa, no? Què haces? Va haver-hi un match, no? Sí, hubo match. Tu i jo, tal... Podria funcionar. I ha funcionat. Sí, i sí, que abans ens ha pillat, el company ens ha pillat perquè estàvem parlant sobre una cafetera que hi havia aquí en una parada d'una botiga, sí, vivim junts, som una casa d'artistes, fem pinya a la Barcelona de l'any 2024, que no està gens fàcil, no. Però vamos para adelante, que para atrás no se puede, no? Totalment. Clar, i anava a dir,
vosaltres no ho sabeu, però sou una mica el germen d'origen del Cambodia Street Sessions, perquè l'Àlex, que és qui ha tingut una mica amb el fuell, la idea i la gràcia de fer tot això, us va veure un dia pel carrer i va dir hòstia, això és molt xulo, hem de fer alguna cosa, i arran d'aquí la cosa va evolucionar i va acabar sent el que és. I realment us volia preguntar una mica per això. Vosaltres transmeteu una energia, un art en el carrer que difícilment es troba. Com és la vostra relació? Perquè aquí ens han vingut músics de tot tipus, que tenen relacions molt diferents amb el carrer. Vosaltres com va ser el moment de dir, mira, ara que ens coneixem, que ens entenem i tal, anirem a tocar al carrer? No sé si va ser una cosa molt natural, molt pensada... Bueno, era la pandèmia, ¿no? Cuando... Era post pandemia. Bueno, després del confinament. Claro, después del confinamiento. Y era la época donde no había casi ningún sitio donde se podía hacer espectáculo en vivo por tema de restricciones, y nos pusimos a tocar mucho en la calle, al que de hecho el primer concierto que hicimos después la pandemia fue en el Harlem, y fue gracioso porque lo promocionamos mucho en donde íbamos por la calle, empezábamos a decir, oye, que tenemos el primer bolo... Si os gusta venir, ¿no? Si os gusta venir, y fuimos muy contentos de ver que mucha gente que habíamos visto en la calle, ¿no? Se presentó... Sí. Sí, que... Ostres, que bueno, sí, la calle fue una buena... Un buen pistoletazo de salida, no? Sí. Perquè havien fet un concert al Honky Tonk abans de la quarantena, no? L'únic concert. L'únic, perquè ens vam conèixer al Honky Tonk, li vam dir al Jordi, saludo pel Subi, ¿dónde estés? Está en todos lados este hombre, ¿no? Fa molt que no el veiem. Bueno, l'Elías li va anar i li va dir, oye, danos un concierto. Però vosotros tenéis una banda? Diu, sí. Llavors ens vam tancar a assajar. No, va dir, havíeu assajat alguna cosa abans de fer aquesta proposta? Bueno, havíem tocat improvisadament a les jams d'allà, però ha sido muy apretado con el tiempo, porque se olisqueaba un poco en el aire que iba a cerrar. Entonces, yo cuando me enteré de esta cosa, le dije, mira, igual no nos has visto mucho, no tenemos, pero me gustaría mucho poder dejar una ollita en este templo del blues acústico, lo que decíamos, porque realmente era uno de los pocos sitios que cuidaba mucho el rollo acústico. El blues acústico. Un check vital, ¿no? Sí. Vale, yo he tocat aquí. Todo de madera, todo muy, muy especial, muy mágico. Sí. I ja després d'això, clar, y lo conseguimos. Sí, vam fer-ho, va ser per Reis, recordo, i després ja, pues, això... Encerrona, quasi 3-4 mesos completament parats, cadascú per la seva banda, tancat, i clar, després, bueno, això que deia l'Elias, no hi havia res, i vam sortir al carrer a moda de fer uns cèntims, evidentment, en un moment en què estàvem treballant tirant a quasi zero. Jo soc educador social i que no exerceixo ara des de fa quasi 5 anys, però tenia mitja jornada per sort, però la majoria de la gent artista al meu voltant estava a 0-0 patatero de sou, bueno, i molta gent que no era artista també, no és exclusiu. Llavors vam dir, bueno, anem al carrer, no tenim res a perdre, treballem un repertori, assaig en públic, amb aquesta pressió de tenir gent davant i amb una mica de feedback també, de veure què passa, a veure com funciona, no? Perquè si una cosa maca té el carrer és que si t'agrada t'hi pares i si no te'n vas. No t'has de quedar 1 hora i mitja ja aplaudint entre cançons del rotllo, que vaya merda de bolo que m'ha portat el meu amic. Anar mirant el rellotge cada 2 minuts. No, allò de dir, hòstia, no, jo què sé, pot passar, no? I estàs allà fent no, si el carrer, si no t'agrada, passes de llarg. I si t'agrada, et pares? I si t'agrada, t'hi pares i t'hi quedes, no? I ahí veus gent que s'hi queda realment molta estona. I en aquella època gent que ens escrivia per Instagram dient escolta, que veniu a la plaça o què? No? Sí, que és dissabte i no esteu aquí. No? Es generaven dinàmiques molt curioses, no? T'agrada molt el carrer al final i aquesta música és the place to be, no? Total. La música sense electricitat... Esto siempre decimos, ¿no? Que si llega la era posteléctrica, si hay un ¿cómo se dice? Un apagón, nosotros sobrevivimos, podemos tirar. Sí, els DJs moriran de gana. Ei, que tenim amics DJs també, no és allò, Estem fent una d'amics en aquest capítol. Que no és això, que no és una competició, però no, guanyen ells. Però si se'n va la llum ja veurem.
Però, per tant, m'agrada molt perquè sembla com que tenim un molt bon record del carrer, no? Que... Sí, ens encanta. Sí. I que jo penso que moltes vegades vist des de fora penses que pot ser un lloc molt hostil, també. És un lloc on pot passar de tot, evidentment, sí. Us ha passat de tot? Bueno, nos han surgido muchas situaciones, yo qué sé, bodas, por ejemplo, Més coses bones que- Com bodes? bueno, de gente que nos Us ha contractat per Clar, casaments clar, arreu? Sí, para Clar. y algún evento, algún bar, restaurante que pasa Sí, sí, sí. el propietario, no sé. Es Y habitual, conoces es habitual. mucha gente. Realmente, yo creo que una cosa que siempre me ha encantado de la calle es que es de todas, ¿no? Entonces, realmente te puedes conocer cualquier tipo de persona y personas muy curiosas, no sé. És un canal de difusió superviu, superreal, no? Al final és que ho deia abans, no? Que és com, bueno, el bulo de Facebook, no? Però està tocant allà al carrer, fent-lo teu, o sigui, és el més explícit que pots fer per promocionar-te en el sentit de això és el que jo faig i el que jo sóc, sense trampa ni cartró. Total. A més, això sense, vull dir, ni cables ni res, vull dir, això és així. I passa això que diu l'Elias, la gent que passa per davant i diu, ostres, és que em caso aquest estiu i mira... Em molaria i, que hi fóssiu. I dius, bueno, doncs clar, anem cap allà, no? Evidentment, no? Sí, el carrer ha portat més coses bones que dolentes, no? Perquè aquesta cosa de que és un lloc hostil, evidentment, sempre hi ha personatges, no? I allò, no? Que ve un passat de rosca i es queda allà i et rebenta el públic al final i la gent se'n va, llavors has de parar i... Bueno, situacions d'aquestes aparatoses, no? De vegades, però problemes jo et diria que quasi mai, no? I amb tema de, ostres, la gent que diu, hòstia, i la policia i tal, i no sé què, no sé quantos, el permís, no sé què, nosaltres sempre hem tingut una resposta molt diplomàtica, crec. Som músics, però també som veïns. Insisteixo, toquem sense accedir un volum que pugui ser molest, en unes hores que no són molestes tampoc, i si hi ha algun problema, doncs sempre això, diplomàcia i amb la calma. No hem tingut mai problemes grans, ni sabem d'històries de gent, però personalment no puc dir que haguem patit problemes amb aquest duo. No, i a més el fet d'anar dos potser també Sí. facilita més les coses. Sí, jo crec que tranquil·litat davant de tot i ja està, no? Clar, hi havia una cosa que pensava amb el prejudici mentre em preparava la conversa, de dir, clar, vosaltres feu una música que dèieu, clar, jo he hagut de dir a la presentació que no m'ho havia plantejat mai als anys 30 del segle passat, perquè, clar, d'aquí 3 dies, o segurament quan s'emeti això serà 2025, per tant, estarem a punt de fer els anys 30 d'aquest any, però en canvi no em dóna la sensació, i escoltant-vos, que estigueu fent una música antiga. Quan us escolto, quan us veig, quan us escolto parlar, és com, ostres, feu una cosa molt connectada amb l'actualitat. No sé si és aquesta part que deies que és l'arrel de tota la música que es fa o que té... Sí, també, a ver, supongo nuestra forma de hacerlo. Ens agrada molt el material tradicional, pero no somos puristas, ¿no? Nuestra forma tampoco, de tocar, ¿no? Total. Tenemos esta influencia, insisto, Bueno, de los 70, eso, 60... que nos conocimos con la música antigua, pero conociéndonos más nos coincidimos también con el rock y con ¿Sí o no? otros. Sí. Entonces, sí, bueno, es una curiosidad que es, no sé, una música que nos gusta, Realment ens sentim més com... Sempre diem això, no? I el millor piropo que ens tiren sempre, no? És que, ostres, sonáis a banda, no? Quan ve algú i ens diu, sonáis a banda, sois dos i, ostres, l'energia, això és el que més... És que som una banda. És el que més ens agrada sentir, no? Perquè de vegades la gent té una idea d'aquesta cosa del duo com a... O sigui, que pocs músics, això serà buit, avorrit, no sé què, no sé quantos, i intentem posar pues, tota la carn en l'asador, no? I això, quan ens diuen, ostres, soneu a banda, no? Ni li posaria ni li trauria de res, això és una bona senyal, no? Perquè realment crec que ens sentim més com una petita banda de rock que com un duo de blues rural, no? O sigui, el blues rural és una superforta influència i els nostres instruments van molt vinculats a aquest estil. Però crec que però l'esperit potser... ho fem a la nostra manera, Sí. Vull dir, no pretenem emular res, sinó estem superinspirats per tota aquesta quantitat de música que hi ha d'aquell entorn rural d'aquella època i altres coses, però també molt, com diu l'Elias, per als anys 60, als 70, no? Tot el rock aquest que va agafar tant d'aquest blues més primigeni i el van, bueno,
el van reinventar una miqueta, no? Van fer la seva manera, un altre context social, no? Ens sentim més identificats, o sigui, és més fàcil que ens posem en la pell d'aquests joves de l'Anglaterra gris de finals dels 60. Els Angry Young que Men i estaven, tot, no? sí. Tota l'època. És més fàcil posar-nos en la pell de Detroit del final dels 60 amb els Stooges, no? Icono, no? Iggy Pop, no? Depressió econòmica, no sé què, joves enfadats i emprenyats, és més fàcil connectar amb això que evidentment amb l'experiència afro-nord-americana, no? Com a gent europea que som. Però vull dir, tot suma al final, no? Tot és investigar i insistir en fer el teu des del respecte, no? I divulgar, suposo, no? Jo crec que sí. Us està intentant visualitzar ara com a companys de pis per anar a dir, ostres, que tota l'estona aneu parlant de nexes en comú, de coses que aneu connectant i tal. Vull dir, no m'imagino com deu ser. Tom i Jerry. Sí o no? Però, clar, vosaltres compartiu moltes hores al dia. Sí, però bien, ¿no? Sí. Al final. También en casa a veces estamos cada uno ahí con su tal por el pasillo del rollo. Sí, a ver. ¿no? Però buen rotllo. Trabolinga, sí. Sí, aquesta bona sintonia es fa amb tot, eh? O sigui, jo crec- és bueno, que jo extrapolable a crec tots que- els àmbits de la vostra... És que, a veure, això a no- vegades és molt difícil de trobar. No puedes hacer esto con cualquier persona. Total. A ver, Yo esto creo ha que funcionado, podría haber sido un desastre esto. Yo no me n'oblido, això. Pero yo creo que también Quan comparteixes a la tasques de hora- la a llar, la això hora pot matar la creativitat. de vernos en vivo, yo creo que se respira un poco esta sinergia, este buen rollo, ¿no? Y olé que lo tenemos. A Sí, ver. sí. Oye, pues estoy haciendo café, ¿quieres? Tal, no sé qué. Claro, entre els cafès que fa ell i els que faig jo... Oye, ¿quieres un poco? ¿Tú quieres café? No sé què. Pues així anem tot el dia. I a mi ja m'agrada el cafè i tenir ara un company de banda italià, pues ja ni us ho explico, Home, no? això ja és Per això dic guanyar-ho. però s'ha d'estar aquí, s'ha d'estar piles amb el business, així que... I ara el que bus- vivim junts i... Va, vinga, tu, què estàs fent ara? No estàs fent res, va, jo tampoc, va, anem a tocar. No me engañes, Tan fácil. Estoy muy liado, no, sé que estás Sé en la dónde habitación del lado y vives. no estás haciendo nada. I ara què? Cap on va el futur de la banda? Ui, el futur, quina por això, no? Bueno, Tu has dit tenemos... por i ell ha posat una cara molt tranquil. Yo no suelo pensar en eso, si tú tienes algo que responder, responde, pero yo no No sé, estoy el blanco futuro, ahora. el futuro, a ver, el futuro es... Fa una mica de vertigen, això. Pensando a lo del dúo, no sé, tenemos pensado tal vez grabar algo Bueno, con eso sí, eso calma y encontrando, creo, la persona justa que puede colmar un poco las que son nuestras expectativas en términos de cómo queremos que suene, y creo que esto es una cosa bastante importante. Y nada, seguimos haciendo Picant conciertos. pedra com sempre. Seguirem fent bàsicament el que hem estat fent aquests Hasta ahora. anys. Sí que estic d'acord amb l'Elias amb això, no? Que vam gravar cert material ja fa Hace rato ya. 3 anys ben bons, amb un molt bon bateria de l'escena del blues d'aquí de Barcelona, el Regi, que té un estudi meravellós i grava en analògic, i amb ell vam dir, ei Regi, com ho veus, no? Perquè a ell li agrada aquesta música, i vam fer com un primer disc, no? També amb la urgència de tenir Un bitllet de visita, Clar. no? Anàvem als concerts, anàvem als festivals, vam començar a moure'ns una mica per Espanya, festivals de blues i tal, no? I clar, i era aquesta cosa de tenir disco, Algo perquè la físic. gent l'està demanant, no? I no havíem tingut temps amb tot l'atropello de com havia anat tot de la quarantena, de tot el rotllo i tal, i bueno, vam fer jo i està molt bé, gràcies Regi, i Little Jordi, que ens va fer les mescles, perdona Little, que no t'havia nombrat. I després, bueno, pues, això ha quedat una mica obsolet, vulguis que no, després de 3 anys, no? De tal. Bueno, Luego- también hemos, creo, un poco evolucionado en una manera un poco distinta de tocar. Hemos Hemos quitado el añadido... miedo de esta cosa del rock, ¿no? Que siempre, de esta cosa más setentera, yo creo que nos Claro. hemos quitado el miedo ¿no? Entonces, sí, podemos decir que sonamos también de una forma un poco distinta respecto a cuando hemos empezado. Sí. Bueno, trobar I- també el propi so, entenc, vull dir, Sí, que és també el anar difícil, caminant això, és Hemos trobar el propi so. añadido el bombo. No, el bombo ya lo teníamos, no, lo teníamos ya en la maleta bombo, digo. Sí, Ja, però, a veure, igual que hem parlat de la música acústica i tal, i del blues oral, també cada cop més, perquè evidentment, que això és una cosa que sempre ens agrada dir, no som músics de carrer, som músics que un dels nostres escenaris és el carrer, no? Perquè ens agrada matisar-ho perquè malauradament de vegades encara... Hi ha molt prejudici amb el títol, eh? Exacte. Això ens ho estem trobant molt. En l'actualitat és, ostres,
El músic de carrer, que és que només és del carrer, és com dir, és un músic de bar. Que no pots arribar, perquè toca en no? aquest bar tots els dijous. És un músic de bar, no, és un músic que avui toca en un bar, demà toca en una boda, demà farà un festival o un creuer o jo què sé, el que sigui, no? Per això el carrer és un escenari més, no? La cosa és que dintre de tot això, al final, jo crec que el carrer proporciona una realitat i unes possibilitats, això de l'acústic cru, però nosaltres mateixos també ens hem obert a, evidentment, toquem en sala, toquem en llocs on hi ha endolls, que no és una cosa tan exòtica un endoll, i ho sabem, no vull dir que en trobem, doncs portem un amplificador, hem posat una mica de distorsió a la guitarra. Estem ensamblant, quan dic que ens traiem la por d'això del rock, és que com a duo de format rural de taula de rentar i guitarra rasofònica, estem fent a poc un pont cada cop més sòlid cap a aquests somes dels 60s i 70s, però és molt complicat i seguim donant moltes voltes de amb qui fer-ho, on fer-ho i que tingui de les dos vessants, però que la suma de les parts sigui una cosa que tingui sentit, que sea... No és fàcil, seguim... Bueno, estamos trabajando en ello, com deia aquell, que no direm. On sonen molt bé les coses és en l'estudi aquí de Camboya Street Sessions. Sí, ara ho comprovarem. Té bona pinta, això, Però abans de que toqueu, jo sí que us vull demanar si voleu jugar amb nosaltres en el joc de la pregunta random. Vale. Doncs vinga, cridem al Fuell i ell us el proposa. Hola, què tal? Hola. Hola. Con las preguntas random. Bueno, cadascú que agafi una y bueno, pues... El destí dirà. ¿Quieres comenzar tú? Para las preguntas... Vale, venga. ¿Sí? A ver esta. A ver, vamos a ver. Si quieres traer... ¿Qué guía la teva mochila bossa? A ver, lee tú que yo lo voy a leer mal y después... Que hi ha a la teva motxilla o bossa que no vols que ningú sàpiga. Alguna cosa que porteu a sobre que no vulgueu que la gent sàpiga, és bona aquesta. Que tienes en tu mochila que no quieres que lo sepa nadie que lo tienes en tu mochila. Sí, es que tienes algo. Claro. No sé. Llevas un montón de cosas siempre, así que alguna cosilla. Sí, pero que no quiero que la gente sepa, no diría. Algo ridículo, algo... Jo crec que tu tens alguna cosa en ment de la seva motxilla. Yo no sé nada, Vivo con él, pero no le miro la mochila, No diría. Yo siempre me traigo capas, esto sí. Eres friolero. Soy friolero y realmente paso de tener frío. Paso de tener frío. Así que... No sé, no me siento de esconder nada raro. Me traigo todo lo que... Traiga la mochila, por favor. Si tenemos bolos o conciertos, suelo de traer cables. Mira, traigo un cambio porque desafortunadamente sudo mucho. Esto es uno de mis dramas. Siempre decimos que sudo cuando hacemos un concierto sudo por los dos. Ni una gota. Yo allí que casi me derrito. Así que sí, siempre tengo un cambio. O dos. La ropa de recambio. Eso, la ropa de recambio, pero pues esto y lo que tiene que ver con la amplificación. Basta. Bueno, ha habido una confesión aquí, yo creo que lo damos por bueno. Sí, No, acceptem. Pero bueno. A ver qué me toca a mí ahora. Esto mateixa. No m'hagáis esto, por favor, sisplau. Quina? Si només poguessis escoltar una cançó la resta de la teva vida... Una sola, Quina seria? Cuidado. Però, a veure, això està boníssim, que porteu músics aquí no els hi podeu fer. Esto es muy difícil, porque Una Nadala no seria, ja us ho dic ara. Crec que estem a Nadal, Una potser que sintetice todo el blues, és o sea, duríssim, això. l'inici de tot. Una. Es que a ver, que nos gusta el blues, pero nos gusta también todo lo que es rock. Claro. No sé, Y hace poco nos encontramos con un post que decía, si tienes que elegir 3 bandas de todas estas, y eran muchas, y también allí era un drama. Así que esto es Muy drama, Clar, això és com escollir un bufet lliure, que el cervell es para. Yo podría, que una canción con la cual me siento muy identificado por lo que toco. No vas a decir esa canción, No puedo, pero igual, es que si me la imagino por el resto de mi vida, igual voy en paranoia, porque no sé si la quiero escuchar por todo el resto de mi vida. Però quina cançó és? Esta iba a ser I'm the Light of This World, o sea, podría decir que es un primer gospel, no, es
la tiene Reverend Gary Davis, que es una de podemos decir, yo siempre digo, es una columna de Lost and Found, es uno que un pilar fundamental, un pilar ¿no? fundamental de nuestro... Pero, a ver, esto diría que es más mirando a lo que tocamos y evidentemente me gusta mucho, pero no sé si la escucharía por el resto de mi vida. Quico, tu no t'has mullat, eh? L'Elias s'ha mullat una mica. También, no sé, si puedo darle la vuelta a la cosa... Tu prova-ho. A ver, si només és una cançó tota el resto de la meva vida, és que rotllo... És tortura, ¿no? És tortura. Això de la mateixa cançó sempre. Ya, total. Entonces elegiré, si va a ser una tortura, que pues cualquier canción de los Pet Shop Boys, que es una tortura igualmente para mí. Perdón, si hay fans de los Pet Shop Boys, a mi és que no m'agrada gens. Llavors triaré això... Allò perquè menys per menys és més, no? Puestos a ser infeliz, ponme los Pet Shop Boys ya. Si solo tendré una canción, la que quieras. Perdó, Ho donem per bo. Ho donem per bo. Què, en fem una altra? Una última? Pics. Voleu agafar... Agafa tú, Sí. esta la agafas tú, ¿no? La que tu quieres. Era molt difícil La aquesta. primera. Està difícil, la veritat. Una cançó que et faci vergonya reconèixer que et saps de memòria. Dels Pet Shop Boys. Ara seria... M'agradaria poder dir Pet Shop Boys. Hòstia, mira. La vergonya ens la vam treure fent-la en directe, però en un concert benèfic aquest any que vam fer... Em vaig aprendre, i encara me'n recordo, així que compta, em vaig aprendre la cançó de La Sirenita, la de Bajo del Mar, en italià. Boníssim. Oh! La Sirenita en italià, jo el Gatigós, la de los dibujos Grandíssim animados. Gatigós, En per català. favor. Aquí, Home, quina cançó, Gatigós? Gatigós, d'aquells dibuixos tema. animats, que era un cap de gat i un cap de got. Eso. Era ser un gato pegado a un perro. Ah, exacte. O al revés. Però bueno, em sé, evidentment, també em sé, clar, pues jo soc de l'any 90, em sé Barbie Girl de pe a pa, Ole, em ole. sé, clar. Molt bé, molt Ui, bé, aquí... Passa que no sé, jo crec que... No sé si fa vergonya o no, però sí, moltes cançons xorres jo crec que sabem. I tu d'italianes, alguna de los Ramazzotti, alguna... Hostia, no, la Mazzotti, es que yo puedo decir, entre comillas, tengo la suerte, por mí, la suerte, que mi padre no escuchaba algunas cosas que yo, de hecho detesto, como Eros Ramazzotti, Tiziano Ferro, no puedo, es que No no me creo puedo. que hay una casa en Italia sin un disco de Ramazzotti, no m'ho crec. La nuestra no tenía discos de Ramazzotti, escuchaba mucho a Zucchero cuando Oma, era sí. pequeño, Zucchero, no sé, a ver, tal vez hay alguna canción de Zucchero que es así un poco más cheesy, un poco más donde igual no me siento más reconocido ahora. Yo qué sé. Però forma part del bagatge. Tal vez no digo de memoria, pero Baila Morena, esta ¿Esta de Zucchero? sí, bueno, esta es Zucchero con Maná. Com? Con Maná. Me encanta. Sí, pero... Pues yo de Maná me sé algunas cuantas. Maná pegó fuerte en Es los que, claro, 90. en el coche anda que no, Sí, Maná, sí. El Papa me tenía frito con él. Pero Muelle Zucchero de puedo San Blas. decir que si yo lo Muelle de San Blas, si lo home. escucho ahora, Zucchero no me... Es que es como que es hasta, como que ya fa... Sí. Amb el temps Sí. es como que Sí. fa d'allò, ¿no? Y es maco, Ah. ¿no? Los hits estos, ¿no? Sí, a ver, los hits son siempre hits, ¿no? Siempre, de vez en Bueno, cuando escuchas algo que sí escuchabas en la radio. Sí. tú lo conozco. Esto me da más vergüenza, pero ahora se me ha olvidado, pero por un tiempo me sabía canciones de One Direction. Aquí Vale, hubo bueno, a ver. general. Ja, no s'ha Kiko ha hecho así, me voy. No, però treballava de... Una de les primeres feines va ser, pues, com hem fet moltes i molts, de monitor de menjador i de lleure. Clar. I va ser el pelotazo de... Com era aquest? Baby, you light up my world like nobody. También esto de que Knocking on Heaven's Door. Knocking on Heaven's Door yo creo que es una canción que ha sido demasiado hecha. Pero la original de quién es, Knocking on Heaven's Door, pero yo me sé la de Guns N' Roses. De Guns N' Roses, claro. Evidentemente no sé. Bob Bob La Dylan. Bob de Dylan. Bob Dylan. ¿Hay alguna Sí, antes Bob de la Dylan. de Bob Dylan? ¿Sabes que no lo sé? Pues puede ser que no sea me atrevo a decir. original de Creo que es de Bob buscaré, Dylan. buscaré. Pot ser que és del Dylan, Tiene toda la pinta. Sí. Si no, quan fem la postproducció ho posarem aquí sota, si no les estem equivocant, Sí. i posarà l'edat, o sigui, Exacte. l'autoria exacta de qui va fer aquesta Exacte. Potser sí, potser Dylan. Sí, puede ser Sí. Dylan. Miraremos, Dylan sí, sí. gustará más o menos, pero ha escrito cosas muy Muy bonitas. la verdad. Sí.
Sí, sí. Doncs escolta, nois, un plaer, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Podem tenir el plaer d'escoltar-vos? Sí, Què ens us sembla? encantaria. Sí, un poquito, ¿no? Bueno, Un par de gràcies. temites. Equipazo aquí, que no es veuen, però... Però hi són, Sí, són. hi són. Merci. Anem a escoltar alguna Merci. Doncs anem cap a dins. Perfecte. Children of Zion, de Reverend Gary Davis. But I wonder where my old mother, amen. She's somewhere sitting in glory, amen. Somewhere shouting in glory, amen. She's somewhere sitting in glory, amen. Well, I rapped and rapped in the mercy of the door till my head got wet with the midnight dew. Feel like, amen. Well, I feel like children of Zion, amen. Said I feel like, amen. Well, I wonder where my old father, amen. He's somewhere sitting in glory, amen. Lord, he's somewhere shouting in glory, amen. He's somewhere sitting in glory, amen. But I wonder where my old elder, amen. He's somewhere sitting in glory, amen. Somewhere shouting in glory, amen. Somewhere sitting in glory, amen. Well, I rapped and rapped in the mercy of the door till my head got wet with the midnight dew. Feel like, amen.
but I feel like children of Zion. Amen. Said I feel like. Vamos a tocar Lonesome Valley de Mississippi John Hurt. Lonesome Valley, we got to all eat for ourselves. Ain't nobody here who gonna work it for us. We got to all